Són bàsicament 4 socis que tenen un gran problema i han de trobar una solució i d'això va aquesta obra. Mira, Marcel, pot ser que tu siguis més intel·ligent que jo i que vinguis de millor família, però que sàpigues que aquí, en aquesta empresa, el que té més collons sóc jo. Què et passa? Què et passa? Et falla la memòria quan et convé? Mira, ho sento, però és que ja està tot decidit i m'estic fent els ovaris a tot això. Mira, el Lluís ja s'hi lunete, no sap portar un negoci. I què? Però jo també estic aquí. O és que tampoc em veus capaç? Calla la puta boca.